que tant de sèries amb el nostre Lluís Campeón. I a la primera sèrie no m'he notat còmodo, no ho sé. I no feu res més, no ensenyeu els altres pilotes, carreres o algo, només em veniu a gravar a mi. Perquè és el nostre cotxe RFM, tio. No, també m'agradaria veure les carreres, una mica. A tu, les carreres de quatre rodes motrius, les has vist alguna vegada? Pocs cops, com una volta i algo més, m'agradaria veure l'emoció que donen les sortides, els adelantaments. Tus deseos seran concedidos. Sí. Què són, les 11 de la nit? Demà més i millor, segur. Demà és 8 del matí, aquí ja estem tots. Bueno, tu.